Tot camí té un principi i aquest és el principi del meu camí. Podem fer 1000 coses, caminar, cuidar-nos, però si no ens surt del cor, tanmateix no ens cuidarem, ens estarem autoenganant. Per això, la primera passa és important. Abans de la primera passa, hi ha la passa 0. Quan t'has aixecat, quan t'has llevat la pols, t'aixeques i dius: avui és el primer dia de la meva caminada. Avui és la meva primera passa. Avui és quan passaré de 0 a 1 milió de passes.